Se mos va passar aquest senyor que està molt interessat del riu i segueix tot el tema del riu, tota la problemàtica, és el que firma tot el que vam fer ahir, el que farà avui, és el Ramon Francisco Sabater, que molt amablement en Gavart ens passarà la gravació i bueno, possiblement ho pengem i ho puguem veure tots. Avui tenim aquí los de l'UB. UB és el nom d'un arbre fluvial, Sí. I estan a Mora la Nova, allà al Mas de la Coixa. És un centre d'estudi de la biodiversitat, fluvial i tant del món dels rats penats, etc. Treballen sobre el terreny, ells doncs han catalogat sobre uns 1.000 peixos que hi ha al riu Siurana i aquest estiu quasi bé van entrar molt malament i gràcies a una acció que es va fer aquí al Marroig, gràcies als regants del riu de la séquia de Garcia, ens van deixar a la nit pràcticament un filet d'aigua perquè poguéssim subsistir i es va poder mantindre tots aquests peixos. Ells ens explicaran que gràcies a aquesta actuació podem dir que el riu Siurana no està mort del tot. Ahir ens van dir que aquest tram del riu Siurana, des de la presa fins al pont del Molar, és un lloc fantàstic, un reservori de totes les espècies de peixos que hi ha. És allí on van a passar l'estiu i han acabat l'hivern, remunten altre i continuen al riu. Per tant, és molt important la feina que fan. Ell és el Pere Josep, treballen cada dia i veiéssim com van cada dia dins el riu, que es posen i baixen per aquells terraplens, i l'Ismael. Bueno, espero que sigui atractiva la xerrada. Després, si algú vol preguntar alguna cosa, estem oberts a que feu alguna pregunta i quan vulgueu, doncs, us cedeixo la paraula. Sí? Molt bé. Moltes gràcies per vindre i per convidar-nos en aquestes jornades culturals. Com ha dit bé la regidora, som d'una entitat que es diu l'AUE, aquest arbre de ribera característic de les zones, sobretot de l'Ebre, que és un arbre molt comú, que és un arbre que és el nostre refugi, que és un arbre que dona vida també al riu, que fa aquestes auberedes tan fantàstiques, aquests boscos de ribera que jo sempre dic que potser no valen prou i que són les nostres selves amazòniques. De vegades anem a buscar les selves no sé on i tenim unes selves aquí al costat que no valorem i que no li donem la importància que tenen, no? Doncs des d'aquesta entitat que som relativament joves, jo no tant, com se pot comprovar pel meu aspecte, però som joves perquè fa tot just un any i poc i mesos, un any i mig, que ens vam crear. Com a entitat estem establerts a la zona de la Coveta de Mora, per dir-ho així, estem a la seu a Mora la Nova, a la caseta que hi ha de fusta i la rotonda, i el nostre eslògan com a entitat és entorn natural, salut i societat. Per nosaltres és clau aquest vincle que hi ha entre l'entorn natural i la societat, i que és la salut. I ho hem comprovat, evidentment, tots després de la pandèmia de la que venim, no? I que encara estem arrossegant. És a dir, no hem d'oblidar que quan es tracta de protegir la natura, no es tracta de protegir les plantetes i els moixorets, sinó es tracta també de protegir-nos en altres mateixes. Pots passar? No seria el binomi, seria el trinomi en aquest cas, d'entorn natural, salut i societat, que mou totes les accions i projectes que fem. Lo de la seu, en aquest moment som 3 persones treballant a l'entitat, gràcies a diferents projectes que s'han anat obtenint. També hem tingut persones en pràctiques i, per tant, a poc anem creixent.
I aquí seria una mica l'esquema de lo que és el nostre projecte, el nostre projecte clau, que s'anomena Escola de Riu, no? Perquè per nosaltres el riu és l'escola, és la nostra escola. I aquí, en el riu Siurana específicament, però a la zona del curs principal de l'Ebre, li devem tot a aquests cursos fluvials. Després ho veurem, la importància de tot el que hi ha en aquest àmbit. No? I el projecte educatiu, formatiu, de recerca que tenim, va tot emmarcat dintre d'aquest concepte que es diu Escola de Riu, no? Que té d'una banda una part d'educació ambiental, una altra que vol incidir en tot el tema de monitoratge i esports de lleure, no? Una altra que va en els temes de memòria històrica, una altra en formació especialitzada. Sempre dic que sempre increïble que per fer màsters o per fer cursos de formació específics sobre rius tenegues d'anar a fer-ho a l'entorn de Barcelona, perquè no es puguen fer. Això és molt trist. Però bueno, això ho hem de reclamar altres també, a banda de que se'n fixin en donar-nos-ho, no? I l'altre és el tema d'escola integradora de cara a col·lectius en risc d'exclusió social o en col·lectius especials. En aquest marc conceptual d'aquestes línies d'acció dintre del projecte d'Escola de Riu, estem fent tres projectes, bàsicament. Un que és Les veus del riu, aquest eslògan aquí dalt, que té a veure amb temes d'educació ambiental. Un altre que és Les veus del riu, que hi ha una onada allà i ho veieu, i que fa una forma de M, de memòria històrica, que hem fet una exposició, que està ara mateix a l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre, i volta per totes les poblacions. I l'altre projecte es diu Hospitalitat i Natura, i que és un projecte que estem endegant en l'Hospital Comarcal de Mora d'Ebre per vincular salut i natura, treballant en prescripció de natura per a millora de la salut. Hem fet moltes activitats en aquest any i mig, poc temps que portem, però bastantes activitats. Aquí, algunes de les activitats que vam fer, precisament aquí, al riu Siurana, que és un dels nostres àmbits de treball que creiem que és prioritari i que, evidentment, ja veuen aquestes imatges, que vam fer diferents tallers de sensibilització, de descoberta del que és la biodiversitat. Això ja va ser l'any passat, en quan també n'hem fet. En quan ha sigut en el casal, no? En el casal. Que és important conscienciar la gent més jove de tota la riquesa que té aquí, no? Però també a altres col·lectius, i també en parlarem. Com a treballs així, en aquest any i mig que hem fet, o que es poden posar damunt de la taula com a treballs tècnics i de planificació territorial, de recerca, hi ha d'una banda un primer mostreig que es va fer l'any passat, aquí al riu Siurana, d'acord? Un altre projecte que té a veure molt en tractar la importància de lo que és els espais naturals, però també el potencial que poden tindre per generar economia, i és aquest projecte que es diu XEPRE, Xarxa d'Espais Naturals Protegits de la Ribera d'Ebre. Un altre projecte que hem fet enguany ha sigut ser membres de l'equip tècnic que ha fet l'avaluació decenal de la Reserva de la Biosfera de l'Ebre. Això vol dir avaluar tot el que s'ha fet durant 10 anys a la Reserva de la Biosfera, per demanar a la UNESCO que continuï i que doni continuïtat en aquesta declaració de reserva de biosfera a les Terres de l'Ebre. I l'últim treball, que és aquest que també avui específicament ne parlarem, que ha sigut el seguiment, no?, de la fauna piscícola d'un tram concret del riu Siurana, que hem fet al llarg d'aquest estiu especialment, però que continuem fent després de que es va acabar el projecte. Bueno, una altra de les coses que fem des de l'AUE és el seguiment de la sèrie fenoclimàtica de la serra. No sé si heu sentit a parlar dels del Borrell, doncs bueno, des de fa un any o així, més o menys, estem treballant en equip per donar continuïtat a aquesta sèrie, ja que el Josep, doncs bueno, ja vol donar un pas enrere, un pas al costat, i fem el seguiment de les dades de fenologia i les dades de climatologia diàries. Llavors, aquest és un altre dels projectes que tenim a nivell d'estratègia de l'AUE, perquè entenem que la fenologia i el canvi, la crisi climàtica és un dels elements que hem de reforçar dintre el que és l'educació ambiental, entre d'altres.
i evidentment que tot això afecta a la biodiversitat i a la conservació del medi ambient. Sí, aquest projecte, com he dit abans, l'Hospitalitat i Natura, precisament té a veure en vincular l'espai hospitalari que tenim de les tres comarques per a fer activitats tant en la gent que ha ingressat al sociosanitari com també en les residències. Treballem en les residències de gent gran per vincular tallers d'estimulació sensorial relacionats amb natura. I és un projecte novetós vinculat a aquest projecte, a aquest marc general del projecte de Salut i Natura a Catalunya. Aquí podeu veure un taller, per exemple, que hem fet en els avis de la residència d'Ascó, en el que treballem doncs, colors, orientació, fan una espècie de puzzle en les papallones. Bueno, es tracta d'aportar temes de natura també a altres àmbits que no són tan habituals i no excloure cap col·lectiu d'aquesta vinculació a la natura. Bueno, com ha comentat abans, una de les rames de l'esquema que hi canvies és les veus del riu. En aquest cas, el projecte de recuperació de la memòria històrica. Amb aquest projecte, que bueno, ha tingut finançament de l'IDC, del Comerç i de l'Ajuntament d'Ascó, han volgut revaloritzar el que és els canvis del riu, perquè la gent jove, especialment, a través d'una exposició, d'unes entrevistes que han realitzat la gent gran, doncs puguin veure tot el canvi del riu Ebre en quant a les vores del riu, el bosc de ribera, tota la problemàtica de sediments i quins canvis ha provocat tot això al riu Ebre. Llavors, amb aquest projecte, que se trasllada, diguéssim, en una exposició que és itinerant, ara mateix bueno, està a l'arxiu, la podeu veure també a diferents pobles, i també hem posat en valor la relació aquesta intergeneracional, diguéssim, entre els alumnes dels instituts de la Ribera d'Ebre amb la gent gran dels pobles, perquè els expliquin el que són les vivències, records del riu, com veuen ells o com han percebut, diguéssim, la seva percepció sobre el canvi de la biodiversitat del riu i el riu. I bueno, també hem treballat amb els arxius per agafar totes aquestes imatges, amb els fons del Carmel Viernes, entre d'altres, que són uns fons increïbles que han pogut obtenir unes imatges representatives de diferents temàtiques del riu. D'altres projectes que fem, aquí veu aquestes imatges, tenen a veure en ajudar, en aquest cas, doncs, per exemple, ajuntaments que tenen espais naturals protegits. Moltes vegades hi ha els espais naturals protegits com un llast. No? Hi ha ajuts, hi ha subvencions, hi ha projectes que poden generar economia. En aquest cas, en l'última convocatòria dels ajuts als espais naturals protegits, el que han fet ha sigut actuacions a la zona de Móra d'Ebre, habilitant itineraris, fent control d'espècies exòtiques, i fent aquesta pantalla d'observació, en aquest cas, a la zona del Calatxo, d'una illa fluvial, a Sobarre, a la zona de Móra d'Ebre. La imatge del mig correspon a un altre itinerari que hem habilitat, a la zona de Miravet, que està, quan arribeu al pas de barques de la Serotge, és un itinerari que surt per allà voltant, allí vam fer una actuació, el seu dia va ser retirada de les restes de tres camions que portaven allí 30 anys accidentats en tota la brossa que hi havia, i hem habilitat aquest itinerari a banda que han fet retirada també d'espècies exòtiques, de canya i altres espècies que van en contra del manteniment de la biodiversitat d'aquests espais de ribera que són increïbles. I finalment un altre projecte que han fet, i que això és important que ho sabeu, per la gent que pugui tindre propietats i sigueu propietaris de finques en espais naturals protegits, han fet un projecte de conservació agroforestal. Moltes vegades s'hi diu, ostres, que no es pot tallar ni un arbre. No ens deixen tallar ni un arbre, estos de medi ambient. Aquí n'hem tallat centenars. En quin objectiu? Millorar la biodiversitat d'esta finca. Una finca a prop de la zona de la Picosa, vale, a Móra d'Ebre, una zona de bancals abandonats, han recuperat 7 hectàrees de bancals, vale, per afavorir hàbitats per a espècies, donant-li la volta a aquest projecte. De manera que s'han recuperat aquests bancals i a banda han posat un punt d'observació i de veurement, en aquest cas, per la fauna. I bé, anem una mica al que és la part específica després d'aquesta presentació de projectes que han fet, no?, dins de diferents àmbits del projecte que han fet al llarg d'aquest any. Això sí que, d'una banda, també vull agrair moltíssim
la col·laboració que hem tingut a l'Ajuntament del Masroig, perquè ha sigut clau, tant per poder arribar a determinats punts com també per a fer alguns contactes que han facilitat que determinades bases es poguessin mantenir. Vull dir primer que tot que el tram del Siurana, específicament este que hi ha entre el Masroig i el pont de la carretera del Molà, és un tram extraordinari, de lo milloret que hi ha a Catalunya. O sigui, on hem de sentir, per dir-ho d'una manera, custodis d'una perla, d'una joia que tenim aquí, que no la tenen a gairebé enlloc, una cosa similar a aquesta. El riu Siurana és el reservori d'espècies autòctones de peixos més important del tram final de l'Ebre. O sigui, a banda de tot el problema dels cabals, també ens hem de fixar del que hi ha davant d'aquesta aigua. I és el reservori més important de biodiversitat aquàtica que hi ha al tram final de l'Ebre. Si l'Ebre algun dia ha de recuperar biodiversitat, en bona part serà a partir del que està quedant aquí al Siurana. Per tant, és clau que es mantinguin els cabals, que baixi l'aigua, que es mantinguin aquestes bases i que es conserven aquesta diversitat que té de forma natural. I bona part del que és la proposta del projecte que avui us volem explicar és en base als mostrejos que han fet aquest estiu, i vam posar el títol perquè també la regidora també va dir, ostres, però això és interessant que ho fet també, perquè també vam fer mostrejos de ratpenats. Això us ho explicarem perquè és ben curiós, no? Per com ser detecten els ratpenats, no? Això serà ben curiós. Dintre del que és el projecte de mostrejos enguany, el vam enfocar en un objectiu també clar, en un concepte que hem batejat de creació de bases refugi estratègiques per a biodiversitat, més en el context de crisi climàtica. Els episodis que ens han passat i que encara estan passant aquest any, és possible que siguin molt freqüents. Si no actuem de seguit i no tenim un pla d'actuació, se'n anirà tot a pique, perquè no tindrà capacitat de recuperació el sistema. S'arribarà al col·lapse, que es diu, no? I tu vas pegant cops seguits, no? Si en pegues un cada X temps, no? Doncs un se va recuperant. Però si aquests cops i aquestes batzacades són continuades, com està passant ara, al final arriba un punt que no recupera. Per tant, hem d'actuar en prevenció i hem de pensar què és el que podem fer perquè no suposa l'aniquilació final de la biodiversitat d'este tram. I per tant, per això, una de les coses que hem parlat en l'administració i que reclamem és que hi hagi, igual que hi ha un pla de sequera per abastament, això tothom ho tenim interioritzat, no? Aquí, ostres, i ho sentim a la tele. Ah, hi ha un nivell d'alerta, hi ha un nivell de diferents nivells, no?, de crisis en funció dels nivells dels embassaments. Doncs també en funció de com estan els rius, tindrem un seguit de mesures previstes i preparades per actuar, que passen per poder aportar aigua de la manera que calgui, no? I això vol dir en cabals forçats, expropiats, si convé, o en col·laboracions i acords de custòdia amb gent, com és el cas que hem tingut en els acords en la sèrie de Llinars, de poder aportar aigua puntualment per una necessitat de conservació. Aquí, quan parlem del Siurana, també molta gent té una visió molt segmentada del Siurana. És que quan parlem del Siurana estem parlant d'una conca enorme en la qual no tenim únicament l'embassament propi de Siurana. Tenim tots els diferents ramals i tots els diferents embassaments. És a dir, que n'hi ha tres que ens estan limitant dels tres braços principals del riu els cabals que puguin arribar a baixar. O sigui, no és únicament que haguéssim d'incidir sinó que també hem d'incidir en Guiamets, també hem d'incidir en totes les branques que hi ha i la zona també del Montsant. En què va consistir aquest projecte? En aquest tram, que està entre el que és algo més amunt del gual del pas de la carretera que baixa de l'Ermita de les Pinyeres, fins al que és la carretera, al pont del Molà. S'havien identificat ja l'any passat un seguit de bases, fins a 47, crec, no? I aquí el que es va fer és un pla per anar seguint
aquestes bases i fer mostrejos en diferents punts. Se mos va encarregar això per haver comparat els resultats de l'any passat, però sobretot per veure què és el que es podia fer per mantenir aquesta biodiversitat in situ, que es diu, al lloc. Vale? I per veure quin, quina solució podria haver per evitar que aquestes bases acabessin secant-se i perdessin pues, aquest reservori de biodiversitat. Següent. Aquí podeu veure quatre imatges il·lustratives del que ha representat això. Val? En tot cas, havíem de fer 10 jornades de pesca elèctrica, en vam fer 12, però a banda vam fer 28 dies més addicionals que van vindre per anar mesurant els nivells de les bases com anaven evolucionant, perquè ha sigut una crisi brutal la que ha hagut aquest any a nivell hidrològic, no? I per veure com anaven baixant aquestes bases, per veure què és el que es podia fer i quina solució podia haver d'aportació d'aigua en algun dels trams. I a banda ens van aconseguir fer 2 jornades de soltes de cabal, d'un cert cabal important, gràcies a aquest acord en els regants de la sequera dels Llinars. Vale? El mostreig en què consisteix, de vegades això ho veiem per televisió, però bueno, en aquest cas hem d'anar en un equip. Aquest equip és una mica més potent dels que van habitualment en motxilla, vale? I per tant és una mica més dificultós d'anar en ell, sobretot per determinats indrets, que no hi ha gairebé accessibilitat, i per tant caminar per alguns pedregats i algunes zones és una mica complex. Gràcies a aquest equip de pesca elèctrica, no? Es fa aquest procés d'encampat, per dir-ho d'alguna manera, dels peixos. Aquesta vegada això ho hem fet tenint molt present la climatologia i la meteorologia d'enguany, per tant, totes les jornades començaven molt aviat, a les 6 del matí estàvem al camp, no? Per evitar precisament situacions d'estrès de cara als peixos. Com menys, més temperatura té l'aigua, menys oxigen, per tant, millor no fer-ho quan el sol ja pica de valent o quan la temperatura ja ha pujat molt. No? Un cop agafats els peixos, els tenen en cubells, no? En airejadors, i després se'ls identifica un a un, se'ls mesura i se pren nota de cadascuna de les bases el que s'ha fet. No? Aquí tenim una altra imatge de la gent que ha participat. Un moment, sí. Les bases què vol dir? Els clots? Sí, els tolls, bases, tolls, clots que hi ha, exacte. Sí, sí. Perquè la continuïtat se perd, a partir d'un determinat moment se perd la continuïtat entre unes i les altres. Això després ho explicarem perquè ho hem també estudiat i hem fet una proposta de seguiments molt xula també, que l'administració també ho ha pres com una referència, de que no solament veiem com està el toll, sinó també si circula l'aigua o no i si hi ha connectivitat per superficial. Vale? Quina intenta dir de l'aigua per imprimir els tolls? Aquí els tolls, per exemple, només el que han fet, ara ho explicarem en més detall, només el que han fet... Ara estan secs els tolls, eh? No, els tolls aquests que han anat d'altres no estan secs, perquè hem anat d'altres, hi vam anar d'altres abans d'ahir. El tram aquest que estic dient jo, de la zona de la sequera dels Llinars, vale? El fet que es mantingués allò obert i que es recarregués l'aqüífer, només en el que regalimen dels costats i la poquíssima pluja que ha fet, s'ha mantingut. Cregui, per si una nada, és mort. No. Perquè el pantano de Cobrudella, que van fruit a anar cap a terra, ah, sí, sí, això està clar. Matar, això està clar. I allò ara, com s'ha de tapar? Sí, sí. No, ara està clar, el que és la solució, mentrestant, la clau i el principal és aconseguir els cabals que toquen. Això és el principal. Però el mentrestant no podem deixar perdre el que hi ha. Vale? I això, a més... Però, quins canals? Eh? Quins canals són aquests? La seca està allinats. A quins cabals, perdó? Els cabals, els que toquen per llei, i per tant aquí hi ha diferents, ahir vau tindre una taula redona, hi ha diferents denúncies que s'han d'aconseguir. La Che va aprovar al Consejo de l'Agua de fa ja bastants mesos un cabal que bueno, no té res a veure amb el que tocaria, però ni aquell s'està aplicant. Per tant, s'ha de burxar de totes les maneres possibles i això doncs, des de l'IGTEC i altres institucions estan fent molta pressió perquè compleixen la llei, compleixen aquesta llei. Però mentre no podem deixar que es perdi tot, no? Per això aquestes petites solucions. Van dir que hi havia l'aigua d'espantar-ho. Però veig que ahir no vaig a res. Això, aquest treball, entre altres coses, serveix per posar en valor
que hi ha una afectació que va més enllà de l'ús de boca, sinó que també va per espècies, no? I això és com aquell que té un radar posat a la carretera, que dius, va massa de pressa, però si no hi ha el radar no saps quina velocitat va. Aquí ho saps. I tu no deixes baixar aigua, saps el número exacte de peixos protegits que estàs afectant. Aquí ja pots quantificar, o sigui, més enllà de la biodiversitat, pots quantificar fins i tot la magnitud del delicte. Seguim? Sí. Bueno, en quant al treball, diguéssim, que hem realitzat aquest any, i en comparació, després comparem dades amb l'any passat, este seria el tram que tenim d'estudi, que és des del Pont del Molà, està una mica més amunt del Pas de les Pinyeres. Hem quantificat un total de 47 passes, les quals aquest any n'han pogut mostrejar 25. Aquestes 25, amb els mostrejos de pesca elèctrica científica, diguéssim, han pogut mostrejar en total 4.936 peixos. És a dir, en aquest tram, només en aquest tram, quasi 5.000 peixos. L'any anterior també una xifra similar. I la importància d'aquestes xifres és que un 92% de tots aquests peixos són autòctons. Llavors, quan diem que el riu Siurana és un reservori de biodiversitat, de fauna aquàtica autòctona, és perquè aquests números ho demostren, diguéssim. En quant a espècies, les espècies predominants que trobem aquí, diguéssim, és l'anguila, la bagra, el barb de l'Ebre, el barb cua roig, també trobem en menor mesura el gobi, i després aquest any l'espècie predominant, diguéssim, és la madrilla. Totes aquestes estos estudis, estos mostrejos, també serveixen per controlar i intentar erradicar, que és gairebé impossible, però controlar les poblacions d'espècies exòtiques de peixos. Amb los desgastos d'espècies exòtiques que vam fer l'any passat, aquest any hem pogut obtindre uns resultats que ens han demostrat que el desgast d'exòtiques és efectiu en aquestes bases. Per exemple, hi ha hagut una reducció de carpins, dels capins mostrejats. En canvi, altres espècies, com podria ser la ràsbora, veiem que hi ha una reproducció, perquè hi ha hagut un augment, especialment amb el tram final, el tram sud, diguéssim, de l'àmbit d'estudi, hi ha hagut un augment, i un augment també de juvenils. Això denota reproducció de l'espècie. Per tant, tant en aquesta zona com en altres espais fluvials, la ràsbora, diguéssim, és una espècie que està en expansió. Totes aquestes dades, no només són de peixos, diguéssim, també els mostrejos han pogut identificar poblacions de tortuga de rierol. Aquí al Siurana teniu unes poblacions de tortuga de rierol molt importants, amb exemplars petits, juvenils, diguéssim, hi ha reproducció, i després altres espècies de fauna, diguéssim, com podria ser la granota verda, la serp, o espècies exòtiques com l'ucranc americà. Una de les estratègies que vam seguir a l'hora de mostrejar a determinades hores del dia també era per capturar crancs, en aquest cas cranc americà, perquè tenen una activitat molt més nocturna. Llavors, amb els mostrejos més matinals, diguéssim, han demostrat que podem treure molts més crancs. Llavors, és una reducció de la població exòtica de crancs. Clar, nosaltres quan diem reducció de poblacions exòtiques, no és que traiem el que són les espècies exòtiques i ja està, sinó tota l'afectació que aquestes espècies provoquen a les poblacions autòctones. En el cas del cranc americà, per exemple, una de les afectacions que té sobre el cranc autòcton, diguéssim, és les malalties que li transmet. I així és el cas de moltes espècies exòtiques que transmeten malalties o són dominants respecte a les poblacions autòctones. Vale. Bueno, aquí podeu veure algunes imatges de lo que és espècies autòctones, com podria ser el barb de l'Ebre, la bagra, diferents mides d'anguiles. Bueno, hem pogut trobar unes anguiles de moltes mides, arribant a una anguila de 65 centímetres, que la gent, quan ho comentàvem, no s'ho pensava. En uns tolls tan petits, com podem treure uns exemplars d'anguila tan significatius, i també anguiles petites. Això denota que hi ha un seguiment, diguéssim, de la població.
i bueno, altres espècies com podria ser la madrilla, l'arcoarroig o el gobi. Quant a espècies exòtiques, hem trobat exemplars de carpí, de carpa, pseudorrasbora, de cranc americà, com podeu veure aquí, i de perca americana, diguéssim. Vale. Estes són alguns dels exemplars que han pogut treure. I peixos conservados, no? Com? Peixos redits conservados, els tots. No, els peixos, estos són els que sempre heu tingut aquí. Ah, sí? Sí, sí. No, que aquí no hi ha tant de peixos, no hi ha un ser propi, ser gros. No, és així. No, bueno. Bueno, altres poblacions de fauna que hem pogut mostrejar són poblacions de tortuga, granotes, entre d'altres. Vale. Després, en quant a la distribució, d'un any, o sigui, en comparació d'un any a l'altre, hem pogut veure que hi ha una distribució molt més àmplia de lo que és la població d'anguila, com podeu veure en este mapa d'aquí, en estos d'aquí a l'esquerra, diguéssim. Els punts grocs són les bases on han pogut identificar exemplars d'anguila. Veiem que d'un any a l'altre hi ha hagut un augment. Vale? Igual que en el cas de la distribució de les espècies exòtiques, d'un any a l'altre, a les mateixes bases, degut al desgast i altres factors que també influeixen, han pogut denotar una reducció de tant d'espècies com d'exemplars. Vale. Aquestes bases s'alimenten de ecofil. Sí, sí, sí. Que surten de la zona. En bona part, moltes d'elles, o sigui, hi ha dues característiques, que ara després ho explicarem. Del tram aquesta hi ha dos subtrams, per dir-ho d'alguna manera. El subtram de més cap amunt, que té un substrat rocós, que allí això facilita que es mantingui aquestos tons, ¿vale? Perquè té un substrat rocós important i l'aquífer bastant superficial i allí es manté bastant bé. Hi ha un altre tram que us ho veurem, que veurem unes imatges molt gràfiques i molt eloqüents, que és més avall de la bassa nou que diem d'altres, fins al que és el pont del Molar i més avall, que com que el substrat és de graves, allò en 15 dies, si no baixa a dalt, s'aixuga, però rapidíssimament. Vale? Això no ens ha servit per a determinar quins són aquells punts estratègics. No? És a dir, clar, voler fer alguna cosa en un lloc que el substrat és de graves i que l'aquífer de seguit desapareix és impossible. Però en aquells llocs que el substrat és rocós, allò és prioritari. Això ens ha servit per a veure quins són els punts que realment són importants. Exacte, allà on queden els tolls, però que aquests tolls queden en la major quantitat d'aigua possible. Així veieu... Esperem. Parlant d'això, que jo els vaig acompanyar un dia, aquests trams, els tolls on estan, no és fàcil de trobar, perquè estan, és com unes pedres en forma de bassa, estan molt interior i molt tapat per la vegetació i és difícil d'accedir. El que passa que ells ho saben i com que cada dia ho mostregen, però és increïble. Hi ha alguna mina per aquí? A banda de l'aquífer, també hi ha les mines que aporten un regalim d'aigua, que en aquest cas, també ho explicaré, el fet d'haver derivat la séquia, tot el que regalime a la séquia, i derivant la séquia tot va a la base, que abans no, abans no es pensava en això i la séquia continuava derivada. Per tant, qualsevol petita quantitat d'aigua anava directament cap als regants que no la feien servir. Per tant, són aquelles coses que gràcies a aquesta col·laboració amb l'Ajuntament del Masroig i parlant amb els regants i veient les possibilitats, petites solucions, el que dic, els grans d'això parteixen de petites solucions locals, no? I això ho hem vist i ha sigut fantàstic. Aquí us volíem explicar això, aquest codi semafòric o aquestes coses que veieu. Això seria el tram, des del que és el passador d'allí de la zona de les Pinyeres, fins a baix, fins al que és el pont del Molar. Posem colors verds, colors grocs, colors taronja i colors roixos. Està clar que color verd vol dir que està perfecte i color roig vol dir que està seca, no? I a banda, les línies aquestes. Les línies aquestes que ens marquen blau si està connectat, taronja si hi ha menys connexió, roig si ja està sec la connexió. Per tant, de totes aquestes bases, d'aquest tram, d'aquestes 23 bases, han fet aquest sistema de seguiment que els ha interessat molt a l'administració per veure en diferents dates com evoluciona. Fixeu-vos
Això és del 10 de maig al 21 de maig, i després veurem en imatges, estem parlant de 10 dies. Com canvia el riu? En 10 dies, eh? Només depèn de la pluviometria, tot un tram molt principal pràcticament queda absolutament aniquilat, vale? En quant a circulació. I aquí dalt, si ho veieu, al punt de dalt han posat unes fletxetes, vale? En les quals han volgut exemplificar allò és el punt on hi ha la sèrie dels Guinars que té una derivació, vale? Que no es feia servir mai, que sempre està allí, no? I que sempre està oberta derivada cap a Garcia. Doncs en aquell punt exemplifica com quan obrim i quan tanquem, o com evolucionen les bases i com, fixeu-vos, a lo pitjor de la sequera, a lo pitjor de la sequera, fixeu-vos, les bases tornen a estar en una situació òptima. En una petita acció només. La seva tendència hauria sigut que s'haguessin enxugat absolutament totes, fins i tot les que estaven taronj, que estaven en una situació crítica de nivells, que havien baixat molt. Però com en una petita acció, fins i tot en bastants dies de constància, i ara mateix encara igual, o sigui, continuen plenes aquestes bases perquè es va carregar l'aqüífer, i un aqüífer molt superficial que hi ha. Val? Per tant, totes aquestes bases d'aquest tram, val? La que pateix més és la bassa 9, està la bassa 9 en aquests moments, que també la bassa 9 encara té aigua, estan perfectes, algunes de les quals habitualment s'assecaen. Fins i tot la que hi havia sota mateix de la derivació de la sèquia, on en aquell punt doncs, hi ha una diversitat brutal de peixos, també. No? Per tant, com una petita acció ha permès que en aquest tram d'aquí calculem que de tots els mostres que vam fer, doncs, de l'ordre d'uns 3.000 peixos autòctons que hi ha aquí. Que tal com ha anat l'estiu, és possible que tots es paguessin mort. I aquí veieu, els tolls, aquests que diem, aquests tolls o bases, no? Com, quin aspecte tenen, eh? Veieu, la bassa nou aquesta, doncs com a començaments d'agost estaria molt baixa, com després d'haver soltat aigua en aquella derivació, però una quantitat d'aigua petita, a la que s'hi va afegir, perquè vam mirar les previsions, que havia de ploure una mica, s'hi va afegir el que va ploure i el que va recalimar. Val? Per tant, com canvia el nivell de l'aigua en aquest toll? Aquí és el mateix toll vist des de dalt, des de la vista nord. Aquesta d'aquí també, fixeu-vos, sempre fotos del mateix punt, no? Com arriben a pujar mig metre les bases aquestes. Veuen? Fixeu-vos, aquestes d'aquí també, com en aquesta petita acció, que ara ja sabem que com que funciona, no cal fer-la a l'última hora. Si veiem una situació de sequera, una nit de soltar aigua d'acord amb els regants és suficient perquè recarregui i que no s'acabi eixugant tot. ¿Vale? Perquè el problema és que a la que s'eixuga en la insolació i en les temperatures que han tingut aquest any aquí a Siurana, de 43 i pico graus, no? que va ser la màxima, doncs l'evaporació és brutal. I llavors recuperar-ho allò és molt complicat. La solta que vam fer, en aquest cas el dia 16 d'agost, crec que va ser el 15 d'agost, va permetre recuperar la continuïtat i l'aqüífer, en el qual aquestes bases ja no s'han secat, ja no han baixat, ja no estan als nivells que estaven a l'agost, ni al juliol, tot i que no ha plogut. Fixeu-vos aquí l'aspecte d'aquestes bases. No? Hi ha un cercle, el cadàver de Dersina, ni ha intentat de baixar la campanya. No, no. No el tallem. Ells fan la seu ús del que és la sèquia, i simplement quan veiem que aquestes bases poden estar en perill i que s'eixuguen, deriven perquè baixa aigua a les bases. Si gira l'estiu, com se fluixa l'estiu. Sí. I com fa més falta la sèquia a l'estiu, la tira guai pels peixos, No, però és que això ho fem d'acord amb els peixos. Ho fem d'acord amb ells, o sigui, ho hem fet d'acord amb ells. És a dir, només fer-ho una nit. Una nit que ells no reguen, Una nit d'estalitxa i se'n diuen allà baix. Sí, no, però el que diem, d'acord amb ells, això, ho estem fent d'acord amb ells. O sigui, ells van vindre i van estar d'acord i ho vam acordar així. I són unes hores puntuals només
que només en aquelles zones ho permet, eh? L'agrego, això, l'aigua que tira l'aigua. Nosaltres això ho hem fet en un acord de col·laboració amb ells. Una altra cosa que, com li dic abans, és que totes aquestes mesures, a nivell estratègic de país, s'haurien de contemplar com un acord que, si cal, l'estudi remunerat s'ha de fer. Ara, precisament, si heu sentit les notícies, han fet una cosa que tothom a vegades deia i que ningú aplicava, i és que pagaran a ramats perquè pasturen. Heu sentit això, no? Bueno, doncs la crisi climàtica ens està fent canviar models de coses, saps? I per tant, com que ens està fent canviar, doncs aquí també, en l'àmbit aquàtic, també ho hem de fer. Sí, bueno? I disculpa, disculpa, però una mica per aclarir. Això que diuen, doncs, que fem una altra solució, agafem tots aquests peixos d'aquests tolls i els portem a una altra bassa, per què no és factible? O per què? Per què? Què els passa a aquests peixos? Perquè, bueno, si hem de salvar els peixos, agafem tots i els posem en un altre lloc. Per què no? Per mi el concepte clau, com has dit molt bé, no és salvar els peixos, és salvar el sobrant. Sí, per acabar, sí. Perquè és fàcil que hi ha peixos, i no podrà cap peix, cap persona, no? Perquè t'has prohibit, no? No, però és que això no canvia respecte al que passa ara. Ah, podran pescar la gent? No, no canvia respecte al que passa ara, que tampoc els poden agafar, això no vull dir. No canvia respecte al que passa ara, que baixa l'aigua. De fet, el que deia abans ella és important, és a dir, el que està és salvar el Siurana. I salvar el Siurana vol dir donar arguments perquè s'hagi de salvar. Si tu traus els peixos, i dius que no cal que hi ha aigua, aigua, és el que estàs transmetent, no cal que hi ha aigua, aigua. No, cal que hi ha aigua, aigua. I a tots els governs i a tots els països que expliquen mesures contra el canvi climàtic i de conservació, se basen en solucions in situ. Això de portar els animals a un zoològic, per alguna manera, això s'ha acabat. Vale? S'ha de buscar solucions, s'ha de buscar solucions perquè salvo in situ. Sobretot, si es demostra que en petites accions se pot fer. Nosaltres en aquesta petita acció, d'un parell de dies, ho hem pogut demostrar. Es pot aviar el contacte de com ho deia? Per suposat, és el que s'hauria de fer primer que tot. Però mentre... Sí, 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 sí. Això seria el primer. El primer seria que soltessin l'aigua cap avall. Sí. Millor, perquè... És el primer. Però mentre, doncs, hem d'aplicar alguna solució, perquè si no ja no quedarà res, vale? Però això m'ha servit d'argument, com deia abans, per reclamar-ho. Següent. Aquí perquè vegueu la diferència, com deia abans el senyor, del canvi d'això. Aquest és el tram de la zona propera al pont del Volà. Fixeu, no?, d'una imatge de començaments de maig, com va evolucionant. Sí, ja ho sé que ho coneixeu, però no simplement és perquè ho coneixeu millor que jo, evidentment, i molt millor. Però simplement és perquè vegueu com el tram aquell sí que el projecte o la proposta de bases de refugi no ho podem aplicar, perquè allà s'aixuga rapidíssimament l'aquífer, no? I aquí dalt, el tram aquest d'aquí dalt, és el que hi ha a la séquia, aquesta és la foto feta des de dalt, si veu la séquia, la base que hi ha allí, la derivació, en la qual l'Oberta omple les bases, i des d'aquí dalt comença a baixar l'aigua, recarrega l'aquífer, omple aquestes bases i continua cap avall. Exacte, aquestes són estratègiques perquè es pugui mantindre l'aigua, que la poca aigua que pugui haver, allí es mantindrà. Teníem uns vídeos per a veure també, que evidentment ho coneixeu millor, molt millor que d'altres, però simplement per il·lustrar-ho. Finals de l'any passat, des d'aquí del pont del Molà. I també en quant a altres aspectes, en quant a la diversitat del que podem trobar, en aquest cas. I podeu veure, en un petit toll, i quan se parla de mantindre tolls, les espècies autòctones de les que estem parlant estan acostumats a nivells d'aigua no molt alts, no són peixos d'estar en 10 metres de fondària. Però fixeu-vos aquí, només en aquesta bassa, que és la primera que està més a prop d'una de les zones d'intervenció, la quantitat de peix que hi pot haver és brutal. I com només l'assecatge d'aquest toll, que pot fer 20 metres quadrats,
té un impacte molt gran, no? Sobre la, sobretot la quantitat de peix que després ja ni es reproduirà, ni en cas de que hi hagi pluges i es tornin a connectar totes les bases, ja no podrà recolonitzar els espais. Per tant, qualsevol extracció el que fa és que colpeja tant més que la pròpia mortalitat que pugui haver natural d'un assecatge de les bases. I perquè vegueu també el que representa, quant peix pot haver en un petit toll? En aquest petit toll de no res, quants van sortir? Amb 200 i pico peixos. Madrilles, barbs, guarrots, barb, és brutal, és brutal. Per tant, la intervenció en aquests petits tolls, l'impacte que té en positiu és brutal, brutal. Vale? I sobretot en aquesta estratègia nostra de conservar-ho in situ, garantir que hi hagi aigua perquè hi hagi uns peixos. És la clau. Exactament, molt bé, molt bé. Exacte, sí, la que va molt bé. Molt bé. Sí. Aquesta tanca s'ha mantingut oberta des de llavors, però el més important de tot és que hem anat fent seguiment des que va acabar el projecte, que diguéssim, però hem anat fent seguiment cada setmana i és espectacular perquè el que va baixar, només el que va baixar en aquest temps, va carregar l'aqüífer. De manera que no han tornat a tindre aquestes bases, la base està del tronc, no han tornat a tindre el nivell de sequera, encara que no hagi plogut, que tenien abans. Només en una nit sol de això, és a dir, quan val una nit de col·laboració, com diem allà, val un imperi, el que s'ha arribat a conservar. I això sigui el tema dels peixos, que és una part important, però que també us ho va comentar la regidora, perquè també fem altres seguiments, on dius, ostres, doncs bé, que parlem també d'un tema o d'una altra espècie que és menys sobreviuda, que són els ratpenats. Això us ho explica Esmael. Al revés, és a dir, les dues coses sumades multipliquen. No, però una cosa que hem de tindre clara és que amb l'acord este que vam fer amb els pagesos, l'aigua que soltàvem era aigua que ells ens van dir que se perdria perquè en aquell moment ja no tenien camps per regar. Llavors, no és que nosaltres els treguéssim aigua i d'esta aigua ja no puguin regar ells. És de l'aigua que se perd que nosaltres l'aprofitem per totes aquestes bases. I este és l'acord que tenim amb els regants. Per això vam arribar a aquest acord. Evidentment que el que és els regants, l'agricultura, té un valor molt alt. I nosaltres no ens hi treurem l'aigua a ningú. Però s'ha de tindre clar això, que al final tota l'aigua no s'utilitza. I evidentment hi ha mètodes de regadiu molt més eficients que les sèquies, diguéssim. Llavors, amb aquest acord, el que hem aconseguit és això, que molta de l'aigua que acaba a l'Ebre, que es perd, diguéssim, la poguéssim utilitzar per aquestes zones. Això s'ho ha dit la llinda de la següent, això. De que podeu obviar l'aigua i tot això. Sí, això vol parlar. Això vol parlar l'Ajuntament del Barroc, van fer gestió conjunta amb la comunitat d'allí, inclús va sortir per TV3, va vindre el d'això, el president de la comunitat, i van fer un moment soltes en un moment determinat en què no s'utilitzava aquella aigua. Però va ser una cosa molt puntual, però tan puntual que ha sigut més que suficient. Però això, si del riego, no li van dir res, no? Jo... Sabem d'acord, que no parlàvem de la sèquia. És una aigua que no té res a veure
amb el riu Ciutat. Eh? Amb el riu Ciutat no té res que veure. Està igual bé de zones, amb aquella bassa o l'altra, de zones que sempre han enrejat. Sempre enrejat. I ara està enrejant. Eh? No sé si són de la zona del nord, venen cap aquí, no sé. Però són zones on sempre hi ha aigua. Em vaig en seca, baixa una mica, però continua a baixar. A l'altra banda de riu, jo ara estic parlant de la part dels cimients. A l'altra banda de riu també hi ha una mina. I aquella mina ja no s'hi pot anar perquè està plena de brossa, amb flàgel i esbarzers. Allí hi ha una mina que és un xoc. Tenim una finca a la vora. I sempre aquella mina sempre reja. Però és una mina de mariol. I sempre hi ha hagut aigua. I hi ha una massa. Ara, per arribar allí necessites fer no? Però és important que ho digueu això per conèixer aquestes altres zones, sí. Perquè poguéssim conèixer-ho i anar-hi també perquè que es pugui fer. Jo ara que tinc aquest camp, abans hi havia una bassa que derramava l'aigua i estava conduïda en aquella bassa. Aquella bassa, no? L'any de l'arribada del 94, allò ens ho va prendre tot. Ara, els anys normals continuen a haver-hi aigua. En guany és un any molt sec. Molt sec. I que hi hagi zones encara que regui aigua, és difícil, però allí és. Una zona, una banda d'allà, la banda d'allà. Això, si algun dia podem quedar per l'ou, és molt interessant. Està a prop del pas. Molt pas. Doncs és interessant saber-ho. Però, realment, tira bassa. Té propietat de tira bassa. De ben venir. Sí, de ben venir. Però ell pots tocar allò, perquè sé. Escolta, jo tinc... A veure, no. Si aquesta aigua va a l'aigua. Ja, ja. I del riu va cap a la seca de Sobrana. Sí, si vols agafar de la seca, sí. I si vols ficar amb un toc, també hi pots ficar. No ho vols ficar amb un toc, eh? A la riqueta. Bueno, en tot cas, si voleu, el debat està deixant pel final. Veure, si ja hi ha aquesta zona, jo diré, al mes d'octubre, un any normal, tots els tons estiguin plens, a Sallalada, passant temps entre el riu Sobrana i Montsant. És crear-se que hi ha una mica. Allò estigui bé, perquè m'hi he trobat moltes vegades, està sec, vas germant i llavors allò veus que va funcionant filtre i funcionant i s'obri uns dos. Ara, en guany, que estan secs, no veig a aquest any, però d'aquest any. Però d'aquest any pas de qui vaig. El pas de fer no s'ha secat, però el pas està molt sec. Sí, no, el pas aquest està secant també. Hi havia moltes cultures. Sí, sí. No, però tot això que dieu és important, després si convé prenent nota per conèixer aquesta zona, que també sempre és interessant. Sí, doncs, hi ha zones que hi ha. Si us sembla, passem a això del tema dels ratpenats, perquè us pugueu explicar aquests treballs, també. Bueno, jo us explicaré una mica el que és el món dels ratpenats i tots els avenços tecnològics que hi ha hagut, diguéssim, en aquestes darreres dècades per detectar l'únic mamífer volador, per cert, que al final, tant com els peixos, els ratpenats, aquest tipus de fauna, diguéssim, són bioindicadors. Indiquen la qualitat i l'estat ecològic d'un espai. En aquest cas, els ratpenats, com sabeu, transmeten ultrasons. Són uns sons que no són audibles per la nostra capacitat auditiva, diguéssim, i s'identifiquen com la ecolocalització. Els ratpenats, diguéssim, per alimentar-se, per guiar-se, fan servir la ecolocalització i això ens permet a nosaltres identificar quin tipus de ratpenat és, quina activitat tenen i quin comportament tenen i, evidentment, la seva distribució en el seu territori. Per a detectar ratpenats fem servir uns detectors d'ultrasons que es diuen audionots, que és l'aparell que podeu veure aquí al mig,
I això, al final, és una gravadora que té una amplitud de freqüència molt alta i pot gravar diverses freqüències. I en funció de la freqüència, nosaltres, en un programa que us ensenyaré després, identifiquem quina espècie de ratpenat té, si està caçant, si està fent un crit social, que es diu. Tot això, amb el que és tot, amb la ecolocalització. Tots els ratpenats, per identificar-los, necessitem aquestes freqüències. Llavors, bueno, col·loquem els audiomons, que són els aparells gestos, els col·loquem al bosc de ribera, diguéssim, als arbres, a qualsevol lloc que nosaltres creiem que és susceptible de que hi hagi poblacions de ratpenats, i això va gravant durant tota la nit una sèrie de freqüències. Aquestes freqüències les analitzem en un programa que es diu Kaleidoscope. Aquí, com podeu veure, totes aquestes barretes són freqüències. Cada barreta d'esta, perquè mantengueu, diguéssim, és un crit del ratpenat. I aquests crits poden ser per orientar-se, per caçar, crits socials... I bueno, en funció de la forma del crit, diguéssim, en funció de la barra, veieu que una barra és molt més prima, té una forma d'estic de hockey, diguéssim, en funció de tots aquests paràmetres, igual que la freqüència, aquí al marge esquerre, diguéssim, que veieu la freqüència, en funció de la freqüència podem identificar el que són les espècies de ratpenats. Llavors, nosaltres, aquí al riu Siurana, com que és un bioindicador, han fet mostrejos. Entre les espècies que hem trobat i les més significatives, han trobat el ratpenat de ferradura gran, que és una espècie escassa a Catalunya. Se diu de ferradura perquè, si podeu veure-ho, aquí a lo que és l'onamas, diguéssim, té la forma de ferradura. El ratpenat de ferradura és el gran i el petit, és l'únic ratpenat que quan ho veieu està com a les pel·lícules, està de cap per avall. Tots els altres ratpenats, quan descansen, diguéssim, estan com en aquesta posició, com estan els altres. Llavors, el ratpenat de ferradura, que n'hem trobat del gran i del petit, diguéssim, són espècies protegides i tenen alt valor ecològic per el que és l'ecosistema. I, evidentment, entenem els ratpenats com a controladors insectívors naturals, entre d'altres, per la vinya, per altres cultius que tenim aquí a prop. I bueno, altres espècies, com la pipistra de la nana, la pipistra de la comuna, que al final són espècies que a simple vista són molt, molt semblants, però també canvia la mida, diguéssim, i canvia la seva distribució, o sigui, en zones més humides, en zones amb aigua permanent. Llavors, quan parlem de l'afectació del riu Siurana a la falta de cabal, parlem de l'afectació també a tota la fauna, no només als peixos, sinó a la fauna associada, tota la fauna associada a totes aquestes bases. Estos ratpenats que necessiten ambients humits per la seva alimentació, pel seu refugi, evidentment, si no hi ha aquestes zones humides, aquí no les podem trobar. I això acabarà afectant a les plagues, hi haurà més plagues, i a altres aspectes de lo que és la cadena tròfica, diguéssim, que al final, si modifiquem antròpicament tots estos aquesta cadena, ho acabarem pagant amb malalties, entre d'altres. I bueno, altres seguiments que fem és amb càmeres de fototrampets, fem seguiments d'altra fauna, com poden ser ocells, mamífers semiaquàtics, com és la llúdriga, i després també fem seguiment de tortuga. Amb estos seguiments el que volem és quantificar la biodiversitat que tenim als nostres espais fluvials i als nostres espais agroforestals, entre d'altres, i a partir d'això adaptar la gestió d'aquests espais que en molts casos no tenen una gestió activa per poder millorar els seus hàbitats i que es vegi beneficiada tant com la fauna com nosaltres. I bueno, això és una mica el que fem des de l'AUE, tot aquest seguiment, projectes de conservació, que al final entenem la conservació del medi ambient com un benefici comú, tant com per la naturalesa, diguéssim, i per nosaltres. I bueno, una mica és l'entitat, és este, lo guió que té. Sí. I bueno, si voleu seguir a xarxes i podeu mantindre's informats del que fem, tenim Instagram, Twitter, Facebook, allí anem publicant tot el que fem, fem jornades de voluntariat, fem jornades de divulgació, d'educació ambiental. Quants equips treballeu? Som tres, com hem comentat al principi, actualment som tres. Com? Tres, som més
Sí, exactament. Tres, tenim algun alumne de pràctiques i en funció dels projectes tenim més gent o no. Voleu un alumne de pràctiques? Bueno. Ara, afortunadament, ja són tres persones que poden treballar d'això i viure d'això. És a dir, la natura, també dona. Voleu un alumne de pràctiques? Sí, doncs ara mateix això, hi ha tres persones que són professionals que treballen en aquest àmbit, fent diferents projectes i estudis. Sí, tant, o sigui, tots els temes de la natura que a vegades és... I em cobraran. Eh? Em cobraran. Altres treballem per una entitat que... Ah, és una entitat, perquè veurem el què, no? Sí. L'entitat aquesta mos paga a nosaltres, vale? Vam començar sense cobrar res ningú, hem anat aconseguint projectes i això també ajuda a fixar gent, doncs, de l'àmbit de la biologia, de l'àmbit de les ciències, que sent dels nostres pobles havia d'anar a treballar fora i que ara doncs, pot trobar també feina aquí. Que voleu venir a treballar amb altres? Doncs? benvinguts de... No, anem. El tema és aquest, és a dir, que hi ha diverses entitats aquí al territori que gràcies a projectes de conservació poquet a poquet se van consolidant. I això fa que gent que estudiants dels nostres pobles, del Marroig, dels pobles del voltant, que van estudiar biologia, geografia, ciències ambientals i que només trobaven feina fora, ara també la puguen trobar aquí i puguen fer seguiments i fer coses al seu territori, a la seva casa. Això és fantàstic, que, i tant de bo que nosaltres poguéssim anar creixent i poguéssim tindre de gent del Marroig treballant amb altres, perquè si a més hi hagués algú que visqués aquí i fos del Marroig, nosaltres ens haguéssim estalviat molts viatges per a això i per tant segur que ho aconseguirem. Sí, sí. Sí, cadascú fa la seva funció, nosaltres és com si fos és una entitat ambiental, com hi ha a Catalunya, diferents entitats ambientals. Penseu que a Catalunya nosaltres formem part de la xarxa per la conservació de la natura, eh? I hi ha 180 entitats a tot Catalunya, 180. Vale? I treballen milers de persones, eh? I gràcies a això. Si cobrar dels peixos, a poc a poc anirem aconseguint projectes de diferents àmbits. Si algú més vol dir alguna cosa, alguna qüestió? Jo el que sí que us voldria demanar entre tots és això, vull dir que els primers defensors de la zona han de ser la gent d'aquí. I no us podem deixar perdre aquest tresor que tenim, que és brutal, brutal. I hem tingut durant moltíssim temps una cosa que és més greu que el desconeixement, no? És la ignorància que ens han fet des de fora. Per tant, nosaltres volem fomentar aquest coneixement, per això aquestes activitats que fem en la gent jove, en la gent gran, diferents projectes que ara aviat també començarem, per a posar en valor el que hi ha. És el que deia abans. Si tu no saps el que hi ha, difícilment pots posar en valor el que hi ha, difícilment pots reclamar, i difícilment pots aconseguir que no millori, no? El que es diu habitualment, que si no ho coneixes, no ho estimes, si no ho estimes, no ho protegeixes, si no ho protegeixes, doncs no. És a dir, aquests passos que són necessaris perquè, com he dit al començament, l'Oxiurana és la perla dels espais fluvials de bona part de Catalunya. I no ens podem permetre el luxe que es perdi, de cap de les maneres, i ho aconseguirem. Si anem més aviat o més tard, però baixarà l'aigua que toqui, però mentre farem que la poca aigua que baixi serveixi per a conservar el que tenim. Res més, moltes gràcies. Des de l'Ajuntament us donem moltes gràcies a vosaltres, perquè gràcies
a gent que ho mira, que ho investiga, que ho estudia, que passa les hores i creu-me que aquest estiu era terrible de la calor que feia, com estaven els tolls i amb aquella il·lusió. Llocs inverosímils i el qual diu tothom que és el millor que hi ha de tot el riu Siurana. No exactament des del naixement perquè no se sap ben bé, però ahir ja ho van dir, aquest tros és impressionant, allí van tots els peixos a passar l'estiu, com aquell que diu, i a partir de l'hivern, si tornen a pujar, tornen a marxar. Per tant, és bo que la gent estudiï, és bo que sapiguem el que tenim i conservar, perquè això, si nosaltres no ho defensem, no ho defensarà ningú. Ja ho hem vist, cada dia ens ho prenen més, vull dir que això és així. Bueno, en nom, moltes gràcies a tothom, i anem seguint, pas a pas i mica a mica. I petites coses són grans coses. Hem salvat aquests tolls, que era molt important, i realment, amb aquest estiu que ha fet, era molt important. Gràcies. Gràcies.